Bona tarda a totes les que esteu avui aquí en Natros. Anem a començar este col·loqui, xerrada i conversatori en Marc Català Sanchís i Anna Muñoz Gil, que són part de les autores del llibre Teixir Feminismes, Memòria, Comunitat i Territori, que és un retrat col·lectiu de diverses militants, iniciatives i projectes feministes pues, que s'han cristal·litzat en els últims anys arreu del territori amb l'objectiu de principal de posar la vida en el centre. I la majoria dels textos són un recull d'experiències pràctiques i que han anat pensant-se, no? Que cada capítol està per un col·lectiu o per unes persones determinades i bueno, pues ells ens explicaran sobretot una miqueta com va sorgir aquesta idea, de què tracta el llibre, els diferents capítols que n'hi ha i del seu article que es diu L'Horizontal, un projecte comunitari de les cures i els efectes. Pues endavant, moltes gràcies. Gràcies, Gemma. Doncs res, primer de tot, començar per presentar un poquet a l'editorial que ha fet possible pues, que sorgís aquest llibre, que és Caliu Espai Editorial. És una editorial d'ací del País Valencià que publica només en català, cosa que és prou curiosa perquè, com sabem, pues, actualment els índexs de lectura en català al País Valencià són molt baixos. Això és una aposta més bé política, el fet de publicar en català. Aleshores, aquesta editorial treballa des de l'àmbit de, sobretot, dels moviments socials, és a dir, de publicar memòries, lluites, reflexions dels moviments socials. És un poc com si volguera ser un altaveu d'aquests moviments socials. Aleshores, sempre que, bueno, normalment, quan publiquen llibres, doncs, com formen part d'aquests moviments socials, pues, sabem molt bé, no?, què s'està treballant, quines lluites s'estan desenvolupant i sempre ens intenta un poc que siguin llibres col·lectius. Si mireu la web, podreu veure que realment els llibres són molt col·lectius i també tenen com una voluntat, no?, de difondre també la cultura popular. En la vessant de la cultura popular, pues, volia comentar un llibre que entre fa molt poquet que ha tingut prou èxit i que crec que totes les que estiguen escoltant es pot agradar molt, que és l'Atles de les Comarques Valencianes. No sé si el coneixereu, és un Atles il·lustrat. És un llibre molt xulo que s'ha publicat fa res a través d'un Verkami i res, no?, fa un viatge per totes les comarques del País Valencià de manera il·lustrada, destacant la cultura popular, destacant els nostres, la nostra fauna, la nostra flora, els pobles. Aleshores, és molt xulo, tant per a xicotetes com per a majors, per a conèixer una miqueta més el nostre territori. Com vos dia, té una part de memòria popular, com també, per exemple, pues, tenen un llibre de receptes, han publicat diferents llibres parlant de lluites territorials i dins de tot este marc també hi ha una part molt important per al feminisme. Aleshores, dins dels llibres d'esta vessant, no?, d'esta part de feminisme, podem contextualitzar el nostre llibre que anem a presentar ara en aquest moment, que és este, que us mostrar la portada perquè és molt xula, que és Teixir Feminismes. La portada és obra de Kristen Deno, que és una xica que treballa molt qüestions de memòria i també està molt relacionada amb els moviments socials. I com va sorgir la idea? Doncs realment va sorgir a través de l'editorial. L'editorial va pensar que era molt interessant, estaven havent moltíssimes iniciatives, experiències al voltant del feminisme anticapitalista al nostre territori i van pensar que seria molt interessant començar a deixar un poquet de testimoni, no? Perquè moltes vegades les persones que estem molt en l'acció pues, ens costa parar i reflexionar i dir, ostres, això també és la història, no? La història que està en les marxes. I és important, jo crec que la vocació de Caliu, no? És important deixar aquest xicotet testimoni per a que, bueno, que estigui ahí, no? I que al final estem ahí cada dia lluitant per molts aspectes i és important que aquest recordatori de que això està ahí, que pugui també ser un testimoni per a les generacions que vinguen i continuen en les lluites. Aleshores, va sorgir la idea de fer este llibre, van contactar una sèrie de dones i de moviments, perquè ja veureu que hi ha articles tant de moviments feministes com de dones que han treballat certes temàtiques concretes i ens van unir un poc, encara que totes un poc ens coneixíem, perquè al final totes ens coneixem, no són tantíssimes per a no conèixer-nos, ens van unir en este llibre a moltes veus, que jo crec que finalment doncs, dona una visió panoràmica d'algunes de les lluites més potents a nivell de feminisme i bueno, ara m'ho explicarà un poc més, que n'hi ha en el nostre territori. Sí, bé, doncs els textos que componen este llibre
realment estan, com ha dit Anna, estan cadascun elaborat o per un col·lectiu feminista o per dones que treballen aspectes concrets. Sí que és de veres que l'únic text que no ha sigut elaborat aposta per al llibre és el pròleg, que és d'Amaya Pérez Orozco, que és una referent dins de la teoria, bueno, les teories de l'economia feminista, i aleshores li vam demanar, des de l'editorial li van demanar un fragment dels seus escrits per a publicar-lo com a pròleg, i el pròleg es diu Polítiques al servei de la vida, polítiques de transició, i vos recomanem molt perquè la veritat és que l'escriptura de Amaya Pérez Orozco sempre és super, no sé, molt aclaridora, escriu d'una forma molt, molt senzilla i sempre posa llum sobre coses que la veritat és que paga la pena plantejar-se, molt de la vida quotidiana, però que entronquen molt en aspectes econòmics. Després, el segon capítol és Intuïcions i experiències compartides al voltant de la defensa del territori, i este capítol està escrit per Anaïs Florín Langlois i Alba Herrero Garcés. Elles dos treballen molt el tema de la memòria vinculada als processos de defensa del territori. Ara mateix també estan treballant molt memòria vinculada als moviments socials, i la veritat és que el treball que fan elles és, al meu parer, és superbonic, superemocionant i molt necessari, perquè el que fa és com fer emergir relats de històries de gent que han quedat com completament apartades de la història oficial, no? Per exemple, elles tenen un llibre que es diu Ara vindran les màquines, que és molt xulo, que parla de la destrucció de part de l'Horta de València quan van decidir desviar el riu Túria, i de com va ser la vivència de totes aquestes famílies que van haver d'abandonar les seues cases, que van veure el seu poble destruït. Aleshores, bueno, parlen molt com des de l'acompanyament, i aleshores este article parla molt també de què significa acompanyar a persones que han passat per aquest tipus de processos. Després, el tercer article és Aprenent en col·lectiu des de la solidaritat. Està escrit per la Brigada Feminista per Palestina, que és un col·lectiu de dones del País Valencià que estan en contacte amb dones de Palestina i sovint solen viatjar allà per conèixer experiències de les dones i de com s'organitzen comunitàriament allí, i després les dones de Palestina solen vindre també a València. El quart és De l'arrel al fruit, apunts ecofeministes per a combatre el feixisme en el món rural, que és de Patricia Dopazo Gallego, que treballa molt en l'àmbit de la sobirania alimentària, i Paula Durán Santa Catalina, que ella és llauradora i també militant en l'entorn antifeixista. Aleshores, elles controlen molt per les seues pràctiques del que parlen. I el cinquè és Construint la València acollidora des dels barris. Està escrit per Entre Barris. Entre Barris és una plataforma que coordina totes les iniciatives veïnals, jo diria alternatives anticapitalistes de la ciutat de València. I aleshores, algunes dones d'aquest col·lectiu el que han fet ha sigut explicar quina és la militància que duen a terme els barris i quina és la manera que tenen de construir comunitat, al mateix temps de generar acció sindical de barri, que és com ara mateix se li anomena com a les lluites de veïnatge, i aleshores un poc com aquesta manera d'articular una xarxa i una comunitat entre lluites veïnals. El sisè és Les xarxes feministes a Benimaclet, està escrit per l'Assemblea Feminista de Benimaclet, que també fa acció veïnal, però sobretot molt centrada des de l'òptica feminista, des de les opressions que pateixen les dones. I el setè és el nostre article, que és L'horitzontal, un projecte comunitari des de les cures i els afectes. Com veureu, va un poc com del més general al més concret, no? Primer se parla en termes teòrics d'algunes coses, després en concret més en els barris, i després el nostre cas, que és en Dallar, no? Aleshores, la veritat és que tots els articles estan molt guai. Nosaltres, com que no els hem escrit, doncs parlarem del nostre en concret. I res, si vols començar tu a explicar-lo. Bueno, si vols explicar-te què se'm va... Ah, bueno, sí, de veres. Bé, una cosa que no se'ns volia oblidar, que també vam comentar a l'entrevista que vam fer a Radio Benicarló, és que la mirada central d'aquest llibre és la perspectiva feminista interseccional. Amb interseccional, per qui no conega el terme, volem dir que és un feminisme que contempla tots els eixos d'opressió, no només l'eix d'opressió de gènere, en el cas home-dona,
sinó que contempla aquestes opressions com la classe, l'ètnia, urbanitat-ruralitat, no sé, la veritat és que n'hi ha moltíssims, cis-trans, per exemple, que és un tema que ara mateix està molt en el centre del debat dins del moviment feminista. Aleshores, és important recalcar això perquè per a nosaltres és molt, molt, molt important reivindicar un feminisme que servisca per a l'alliberament de tothom, no només de les dones i no només de certes dones. O sigui, no sé, com per posar un exemple, per a mi no és cap victòria tindre Esperanza Aguirre com a presidenta d'un govern autonòmic, per exemple, perquè si ella amb les seues polítiques està actuant per oprimir classes baixes, aleshores això per a mi no està alliberant a les dones, perquè les dones de classe baixa estaran igualment oprimides per això, no? I el mateix podríem dir amb la qüestió de les dones trans, amb la qüestió de per exemple, les dones africanes, afrodescendents o migrades que tenim a l'estat espanyol o al País Valencià, etc. Aleshores, un poc aquesta seria la mirada global des de la qual escrivim totes, també com molt centrada en un discurs anticapitalista, i després també un feminisme comunitari. Veureu que el subtítol del llibre és Memòria, comunitat i territori. Totes parlem d'experiències de teixir comunitat des de diferents àmbits, i això és una cosa que jo crec que un poc estem descobrint, que hem anat aprenent dels nostres avantpassats, que realment no teníem molt present, però les nostres mares, les nostres iaies segurament treballaven molt la comunitat, molt més que nosaltres, per les pràctiques que tenien. I també és una cosa que ve molt des dels discursos i des de l'acció política d'Amèrica Latina, on allí sí que gran part dels discursos i de les pràctiques polítiques estan molt centrades en la construcció de comunitat i de suport mutu per a ser més fortes entre totes i per no deixar ningú de banda. Doncs ara jo parlaré un poc de la primera part del nostre article, que fem una retrospectiva, un poc de preguntem què hem après, quines han sigut les dones les nostres avantpassades i com aquesta herència ens ha influït en la nostra construcció de la identitat. Justament lliga perfectament el tema de la comunitat. Nosaltres fem una anàlisi en el qual, bueno, és una anàlisi que pensem que moltíssimes de nosaltres podem compartir, en el qual les nostres àvies bueno, van ser dones que van viure en un context polític i social de repressió brutal, no?, que era el franquisme. Elles van tindre que assumir pràcticament sense qüestionar una sèrie de rols molt, molt clars, que era, bueno, ser l'ama de casa, cuidar la família, i pràcticament no hi havia un qüestionament en el cas de treballar, treballaven fins a que se casaven, i si després tenien que seguir treballant, sempre era com un treball accessori al salari principal, que era l'home, no? És com molt evident, però bueno. Clar, després ha hagut una evolució. Nosaltres el que fem un poc és qüestionar com hem evolucionat i què podem aprendre d'aquesta trajectòria. Seguidament vindrien un poc les nostres mares, que evidentment ja viuen en un context totalment diferent, ja viuen com en la seva juventut la transició, un moment d'obertura política en el que, bueno, creu que s'està tot modernitzant molt ràpidament, i aquests valors realment segueixen estant socialment molt assentats, però sí que és veritat que els feminismes prenen molta força, i la idea de que les dones han d'eixir de la llar, s'han de desenvolupar com a persones professionalment, no? Que han d'estudiar i han de ser independents, no?, d'alguna manera dels homes, s'assenta prou en la nostra societat, però sí que és veritat que el fet de ser les cuidadores i les caps de família segueix estant molt present, no? I nosaltres ens trobem en unes vivències en les quals les nostres mares les podríem dir que són les superwoman, no? Les que han pogut en tot. Han tingut que dur la vida professional, han tingut que desenvolupar-la, se s'ha exigit un nivell no? De, per això, no? Per una banda la part de laboral i per una altra la familiar. O sigui, havien de seguir estant a top en la família, havien de seguir fent-se càrrec de dia a dia de la llar, de la gestió de la casa, però no estava, o sigui, estava molt ben vist que desenvolupar la seva part professional. Això és, en aquest punt podríem analitzar si això ha sigut una victòria o no, i fins a quin punt les dones podem ser més felices, podem alliberar-nos, podem desenvolupar-nos realment com a persones
en esta situació en la que hem assumit doncs, els dos mons, no? Un poc el món de les iaies i el món nou que se'ns exigeix. I nosaltres ahí fem l'anàlisi de què volem ser nosaltres. Nosaltres també pensem que se'ns ha transmès una idea semblant, no?, a la que les nostres mares han lluitat per ser, que ha sigut, bueno, superimportant que sigues independent. La paraula independent ha estat superpresent en la nostra vida, que te valgues per tu mateixa i ese individualisme, no?, de zero comunitat, en la que tu no depengues per a res del teu home, per a res, o sea, si te cases o, bueno, tens una parella, tu tens que tindre els teus diners, tot separat, bueno, no sé, jo en el meu cas és molt clar, no? Tot separat, tu tens que ser totalment autònoma perquè això és el que te va donar llibertat. Vale. Ahí nosaltres ens qüestionem aquesta forma, no?, de vida que se'ns projecta com a la més... la que ens va a fer més felices o que ens va a donar una vida més satisfactòria. I pensem que realment aquest model individualista no s'adapta per a més a lo que és la realitat de les nostres vides, que ens posa una càrrega molt forta damunt i que probablement no és la millor opció per a desenvolupar vides que mereixen la pena ser viscudes, no? I també en el moment social i la crisi ecològica que estem vivint, ecosocial, bueno, una crisi ara mateixa des de moltes vessants, en aquest moment veiem que el fet de buscar-te la vida de forma individual no és sostenible i no té cap sentit perquè anem a necessitar moltíssim de la col·lectivitat i de treball en comú si volem poder gestionar la vulnerabilitat de les nostres vides, no? Ara més que mai hem vist com les nostres vides individuals són totalment vulnerables quan ve una crisi com esta, no?, que estem vivint ara mateix, una crisi sanitària, i que sense la col·lectivitat no som res, no? Sense el nostre suport mutu no som res. Aleshores, vindria un poc d'aquesta anàlisi, d'aquesta reflexió, bueno, també, per exemple, del tema del treball. Bueno, ara Manu parlava, no?, de quin treball volem, si realment volem treballar i tindre el lloc més alt que puguem, el salari més alt, o realment val la pena reflexionar sobre això, veure què és més important per a nosaltres, no? Si el treball, els diners i el consum o el temps. Entonces, totes aquestes reflexions són les que nosaltres ens han fet un poc replantejar-nos què és el que com volem viure i al final acabar un poc definint un projecte més que està pues, més vinculat al que nosaltres considerem que ens pot fer feliços, sobretot, i pot estar en consonància amb els nostres principis polítics. Sí, jo crec que, per completar un poc el que deia Anna sobre aquest assumpte, hi ha una tesi teòrica en la qual ens hem recolzat un poc, que és la de la fantasia de la individualitat, que està exposada per Almudena Hernando en un llibre que té este títol, en el qual ella parla que realment el que sosté la vida són les cures. No és tindre la individualitat per a, pues m'apunte a classe de música, pues m'apunte a l'equip de futbol, pues me'n vaig a correr, pues me'n vaig a la muntanya, pues ara vull ser doctor en no sé què. O sigui que ella parla molt d'este concepte, sobretot de la construcció de la identitat masculina. El que ella diu és que la identitat masculina està construïda sobre la fantasia de que la individualitat existís, quan realment la individualitat no existís. Els homes poden fer això i han pogut fer tot això perquè n'hi havia algú que estava fent-se càrrec de reproduir la seva vida, és a dir, de que tingueren alguna cosa per a dinar tots els dies, de que tingueren una casa asseada en la que viure, d'anar a per els xiquets a escola o fer-se càrrec de la seva educació o anar a les reunions de pares i mares, que quasi sempre són de mares, de l'escola, etc. Aleshores, ella el que diu és això, nosaltres necessitem les cures i amb el discurs de la individualització el que s'està fent és obviar que les cures són necessàries, no? El problema és que no hem anat a un camí en el qual les tasques de cures se repartisquen, ens corresponsabilitzem de les cures, sinó que el que se'ns ha transmet especialment a la nostra generació és que les cures no són importants. Que netejar la casa, això te devalua com a persona, no? O sigui, realment no és una cosa important en la que hagis de posar un esforç. Si ho pots externalitzar i contactar una persona que estiga per davall de tu en l'esglaó social per a fer-ho, realment és millor, perquè així tu podràs optar a la intel·lectualitat, a la individualització, no? A fer les coses que a tu t'interessen, el que tu vulguis, com sense tindre en compte realment que la vida està sostinguda per això. Aleshores, per a nosaltres este és un punt de partida molt important per a plantejar-nos el nostre projecte de vida en comú.
nosaltres, per explicar un poc el que és l'horitzontal, nosaltres som quatre persones que vivim juntes, però no vivim juntes d'una manera com companyes de pis o companys de pis, sinó que nosaltres compartim absolutament tot el que tenim. Nosaltres compartim els nostres salaris, compartim els nostres estalvis, els nostres béns i també compartim les nostres despeses. Aleshores, realment és com si fos una família tradicional, en el sentit de home i dona que estan casats en gananciats i totes les dos, però en el nostre cas és entre quatre amics i amigues que hem decidit viure d'esta manera. I per què hem decidit viure així? Doncs realment perquè considerem que juntes som més fortes que separades, que nosaltres no volem aspirar a tindre el nostre pis i viure a soles i que ningú ens moleste i desenvolupar la nostra vida com nosaltres vulguem, sinó que entenem que conviure amb altres persones aporta conflictes a la vida i per tant aporta creixement, aporta aprenentatges i sobretot el que aporta és això, suport. És el fet de poder, potser, dedicar-te a més coses de les que a tu t'agradaria perquè entre totes podem fer-nos càrrec de les cures, no? Aleshores, una aposta important ha sigut esta corresponsabilitat en el tema de les cures. Aleshores, quan vam començar este projecte, per exemple, n'hi havia dues persones que tenien treballs molt precaris i hi havia altres dues que tenien treballs més o menys estables. Aleshores, per el fet de vam decidir compartir els nostres salaris, aleshores, això vol dir que en el compte de quatre persones, tots els mesos, entre uns diners que se reparteixen per igual a totes. En això no volem dir que a cada una se li pague i tinguem un sobre el que li toca dividir per quatre, sinó que està tot en un compte comú. Però la realitat és que qui té una feina pitjor realment pot viure de millor manera perquè qui té una feina millor ho està compartint amb ella. No? Aleshores, això el que ens va ajudar és sobretot a plantejar-nos com volíem enfocar les tasques reproductives en casa. O sigui, una de les nostres apostes principals en termes econòmics és la de la valorització del treball reproductiu. Nosaltres tenim molt clar que és igual d'important anar tots els dies a treballar, anar a classe si eres professor, anar a l'oficina si treballes en l'oficina o anar de caixera al supermercat o on siga. Això és igual d'important que quedar-te en casa fent la compra, fent el dinar, netejant o posant llavores i estenent, perquè realment és igual de necessari i aporta moltíssim també per a que puguem viure amb qualitat i de manera, doncs això, una vida que mereixi la pena, no? Aleshores, el que vam fer amb això és que les persones que tenen una jornada laboral més extensa fan menys tasques reproductives i les que tenim una jornada laboral més curteta ens encarreguem d'aquestes tasques. Però què passa? Que al final de mes totes cobrem el mateix. Encara que de cara a l'Estat no, entre nosaltres fem esta organització per la qual les meues hores de treball fent la compra i fent el dinar valen el mateix que les seues hores de treball reunint-se o desenvolupant projectes o el que siga en l'àmbit professional. Aleshores, esta va ser una aposta, reconeixent que té mancances perquè al final les que estan treballant més hores i tenen un bon salari cotitzen més i això sí que a efectes estatals té algunes desigualtats, però en el dia a dia intentem pal·liar aquesta diferència. Després, n'hi ha com quatre eixos que partixen un poc del feminisme interseccional també i de la manera com nosaltres creiem que volem viure la vida, que són els següents. El primer seria consumir millor. Nosaltres hem decidit que no volem amb el nostre consum generar models de vida que siguin precaris. Si nosaltres no volem ser precàries, per què la llauradora o el llaurador que m'està produint el que menja tots els dies ha de cobrar quatre xavos per el que produeix? No? Nosaltres volem que tot el que isca de la nostra vida genere possibilitats de treball i de vida dignes. Aleshores, per una banda, està això, el fet de no voler esclavitzar a ningú o oprimir a ningú amb els nostres actes perquè volem que estiguin al mateix nivell que nosaltres. I per altra banda també està el tema de la crisi ecosocial, no? Si volem tindre una incidència sobre aquesta crisi que ens ve, és important que siguem sobiranes en termes d'alimentació. Aleshores, nosaltres intentem que tot el que consumim siga de producció local, de producció agroecològica,
si pot ser, i que siga consumit en botigues de barri, no en grans superfícies, o sigui, perquè al final tot això també reprodueix dinàmiques d'opressió, no? Entenem que en el nostre consum, que és una cosa diària, podem fer moltes coses per reproduir vides dignes. Aleshores, aquesta és una aposta molt central de la casa. Després, el següent punt és el de relacionar-nos millor. També des de l'òptica feminista s'ha fet una lectura de les jerarquies en les relacions entre persones, on sovint solen ser els homes els qui ostenten l'autoritat i els qui també es poden permetre actuar amb fermesa, amb violència, amb agressivitat, amb una acceptació molt major, i se poden permetre tindre el control de les relacions que tenen, sobretot de les relacions afectives passa molt. Aleshores, nosaltres hem decidit que volem relacionar-nos d'una manera igualitària, dins de casa i fora de casa també. Aleshores, intentem estar molt atentes a això, intentem com detectar molt bé, pues, per exemple, no sé, si ens parlem malament, si alguna s'està aprofitant d'una altra amb coses que fa, no sol passar, però perquè estem atentes, però això, treballem molt per intentar relacionar-nos de la mateixa manera, que ningú estiga per damunt dels altres. Crec que això és una cosa que diferencia el nostre model un poc del model tradicional de família, per una banda per les diferències que encara puga haver entre homes i dones en un matrimoni, però també pel que passa en les cases amb els pares i els fills. No? Normalment en les cases els pares manen i els fills obeixen, perquè els pares són adults i els fills són xicotets, i quan creixen pues, realment es casa els pares. No? Aleshores nosaltres diem, bueno, pues és com una família, però totes decidim. Totes tenim dret a decidir i totes tenim la mateixa importància. Aleshores, sí que solem estar molt atentes a aquest aspecte. Després, un altre punt seria el de guanyar-nos la vida millor. Amb això és molt semblant al que dèiem del consum. No volem reproduir treballs precaris per a les persones que produeixen el que nosaltres consumim, però al mateix temps tampoc volem autoexplotar-nos o tindre feines precàries per a poder garantir això, no? Nosaltres tenim clar que el que volem és tindre un treball en el qual no ens sentim oprimides per altra persona, en el qual puguem generar iniciatives i projectes de transformació social i sobretot un treball que ens deixi espai per a la vida, no? Nosaltres considerem que treballar, no sé, les jornades habituals de la majoria de la classe obrera no és digne i no permet reproduir la vida d'una manera de qualitat. No? No ens permet atendre a les nostres persones majors, atendre a la xicalla si que tenim criatures, atendre els nostres companys, als nostres amics, de totes les maneres possibles. Aleshores sí que intentem optar per aquesta via i és una cosa que realment va canviar bastant quan vam conformar la comunitat. Jo, per exemple, treballava de monitora de menjador en un salari miserable i condicions de treball bastant desagradables, i aleshores, un poc, a poc hem aconseguit que jo, per exemple, perquè compartia més diners, poguera deixar aquesta feina per a centrar-me en bastir un projecte. No? Nosaltres tenim un projecte polític que al mateix temps és un projecte que ens aporta salaris en la casa, que és el de la llibreria La Repartidora, dins de la qual està Caliu Editorial, que és l'editorial que ha editat aquest llibre. I aleshores, amb aquest projecte, el que fem és difondre el pensament crític per a promoure la transformació social, però al mateix temps tenim feina, tenim dos salaris i bueno, ens garantim una manera de viure que ens deixa espai per a la reproducció de la vida. No? I res, pensem que això és un eix bastant important de la nostra convivència. I després, ja l'últim punt, és el de formar part dels moviments socials. Si una cosa tenim clara és que no volem contindre este model només de portes cap a dins i que ens servisca per a nosaltres estar més bé i ja està. Nosaltres el que tenim clar és que el feminisme vetlla per la igualtat de totes les persones, per la dignitat de la vida de totes les persones. Aleshores, nosaltres volem seguir esforçant-nos en reivindicar això. Volem seguir integrades en el teixit social i en els moviments socials del nostre entorn. Nosaltres, encara que no vivim a Benimaclet, sí que treballem allà i sí que tenim bastant contacte amb els moviments socials del barri. Bueno, Benimaclet és un barri de la ciutat de València.
I ahir sí que consideren que és molt important estar en l'acció política, encara que siga de manera perifèrica, però no oblidar-nos d'això, no? Que no només en aquesta manera que hem escollit de viure nosaltres estem bé, sinó que volem que tothom puga aspirar a una vida digna. I per això hem de reivindicar protecció del territori, hem de reivindicar drets laborals, hem de reivindicar drets de tot tipus, no? Aleshores, este seria un poc com l'últim punt de, del que nosaltres intentem fer. I no sé, ja jo crec que ja, no? I si teniu alguna pregunta... Gràcies per l'explicació tan aclaratòria i instructiva que ens heu donat. Primer haurem de llegir el llibre perquè només simplement per l'explicació se fa una miqueta difícil donar una opinió. A més, crec jo que ho toca, bueno, si Gemma me permetís que ho digui, crec que heu donat unes idees claus, però que encara costarà molt mentalitzar la gent per a que arribem en aquest, tant si vols, la manera que vosaltres teniu de viure o de conviure o de participar tots. Crec que ens queda molt, molt que fer i la veritat, tots venim d'una educació potser molt ben basada en l'individualisme i en l'independentisme que hem de tindre cada una de les dones, perquè a mi també m'han criat en aquest sentit, i això que ma mare té 80 anys, però bueno, ho tenia molt clar, primer vosaltres, la vostra educació i la vostra independència. Però després que jo ho he estat valorant i treballant perquè això sigui així, jo ho poguera treure-me endavant, però després en el meu dia a dia, després pues, trobes la teua parella, sigui un home, sigui una dona, i en certa manera també després arribem a compartir aquesta mateixa manera de conviure que teniu vosaltres. Potser, no sé, i ja no dic només la típica estructura de matrimoni, qualsevol manera com si compartiéssim, com vosaltres deis, entre tots. Però, claro, educant els fills en això, no tots els pares tenen una mentalitat oberta i penso que si no començam des de 4 anys o inclús des de la cuna ho tindrem molt complicat que la gent pugui captar tot aquest sentit i se pugui implicar també en tots els moviments, en tot l'activisme. Potser vosaltres, si viviu en la capital, pues, lo de la lluita de barris és molt més, té molt més sentit que potser a un poble, potser sí, no tenim tal vegada tan marcades aquestes diferències. No? Me sembla a mi que des d'una ciutat... El marge d'actuació que feis vosaltres per a les dones crec que té més camp d'actuació que aquí, no? Encara que aquí també tenim molt, molt que fer. Mm? Sí, jo crec que és de veres que nosaltres al final estem en un d'aquests eixos que és el de la urbanitat, que al final en moltes coses et garantís l'accés a alguns tipus de projectes que en els pobles, per desgràcia, no estan, no? Jo, sobretot jo crec que és perquè la majoria de persones que estem a pobles i hem anat a la ciutat i allà hem trobat com aquest teixit social, ens hem quedat a prop d'això, no? I jo per exemple crec que nosaltres valorem molt les persones que decideixen tornar als pobles i engegar projectes així, perquè realment és on són transformadors de veritat, no? Perquè al final la ciutat jo crec que se perden en coses, perquè els pobles al final tot el món s'entera de lo que estàs fent i si esa llavor l'has de plantar és molt més fàcil, jo crec, que caiga en sol fèrtil que la ciutat on igual ningú s'entera del que fas. No? No sé. Sí, és com a més una cosa més ningú veu ni... Però bueno, jo penso que el camí que vosaltres heu optat és molt bon camí. I jo penso que moltes dones crec que ja anem totes encarrilades en aquestes lluites i que pensem que a la llarga donarà fruit, costarà, amb totes les coses que han costat, i ha que canviar molt la mentalitat i molt el sistema que tenim establert. Però bueno, si cada una de nosaltres que tenim fills posem el nostre gra d'arena i intentem educar a tots en aquest camí, pues, dos més que se sumen, ja no en són 4, ja en són 20, no? Com diu Maria Mercè Marçal, diu ja són 4, però ja en són 20, no? Des d'ahir i des d'avui. Pues jo penso que per aquest camí podem anar molt bé. La veritat, penso que heu fet una tasca molt, molt bona i en ganes de llegir aquest llibre a veure si el podem adquirir, la veritat. Gràcies.
Pues bueno, yo sumarme a lo que diría Isabel, ¿no? Vull dir, és d'admirar, ¿no? Lo que para mí lo que feo, bueno, d'admirar és una manera diferent de plantejar-te la vida realment. I això consumir millor, aquesta manera de relacionar-vos millor, de formar part dels moviments, vull dir, pues això, ens han educat a ser molt, molt individualistes, que això és el millor, però ens oblidem del veí que tenim al costat o de dalt o de baix i aquesta sensació d'individualitat pues és el que te fa perdre la xarxa, no? entre totes. I bueno, pues, jo havia començat a llegir-me el capítol, al principi me'l sabia, però al final no me'l sabia. No me'l conte. No, és més o menys el que han explicat elles, està bé, és una experiència i és una manera de viure diferent i que entre dins d'uns cànons que no estem acostumbrats a... Però que realment, si ho penses, estem molt més acostumades del que sembla. Sí. O sea, perquè jo ho parlo molt amb meus pares i ell, o sea, igual la meva germana a vegades me diu, però aleshores si voleu fer no sé què, ho heu de decidir entre tots. Si tu ara te'n vols anar de viatge a Tailàndia, ho heu de parlar entre tots. I dic, bueno, pues no sé, pues claro. I diu, claro, però és que jo si vull fer algo no vull que ningú me diga si ho puc fer o no. I jo dic, però mira, els pares, ells, si un no se'n vol anar a Tailàndia, ho haurà de parlar en l'altre, no? No se pot gastar tots els diners de la família i anar-se'n. Sí. O sigui, al final tu fas les coses si tens la possibilitat de fer-les i si les vols fer també, que tampoc n'hi ha per què anar-se a Tailàndia. Però no. Jo parlava amb els meus pares i me dient, ja és que és de veres, nosaltres funcionem així, no? Realment. O sigui, encara que parega, encara que jo crec que moltes dones ho veuen com una cosa que és un retrocés, el tema dels gananciats i això, que jo és com que soc molt defensora d'aquest tema, encara que realment no, perquè o sigui, com a model d'organització social i afectiva, per a mi està molt obsolet el matrimoni convencional, però sí que és de veres que en moltes coses la potència que té compartir-ho tot és molt bonica, és que permet moltíssimes coses. Si jo només tinc el meu i ella només té el seu, totes les coses que podem fer se veuen molt, molt limitades, perquè jo només puc fer fins on jo tinc, no? Però si les dos tenim, potser si jo vull fer una cosa important, ella pot cedir per mi. I si ella vol fer una cosa important, jo puc cedir per ella. I quan ella me necessite, jo estaré allí, i al revés. I aleshores això, jo crec que és una potencialitat molt gran. Aquesta part de solidaritat i de compartir, pues és la que costa realment. Sí. És la que és el canvi de xip, i això costa sí. Molt. No, i també penso jo que el que costa és, però bueno, que de cada dia tant les educadores com les famílies estem conscienciant als fills, jo només tinc una filla, però ja en que ja ni te plantejaves ja que fora una persona independent en aquesta vida, pues si som tres, ho comentarem entre els tres, si fem això, és aquest projecte de vida en comú, què dinarem avui? Pues avui no, avui tot se comenta. I com que també és veritat, però desgraciadament com que el diàleg i la conversació s'ha arribat a perdre, és tornar una altra vegada a carir aquests valors de diàleg, de convivència, de avui no te toca a tu, però me toca a mi, i plantejar-nos tot un poc una cosa així, tota una vida comunitària, en certa manera, penso que a la llarga tots ho guanyarem, perquè serà complicat i no serà un camí fàcil, des de luego. Jo és una manera particular d'entendre la relació entre les persones i portar la vida, no? Jo crec que en el futur serà necessari, bàsicament, viure de forma comunitària, perquè el món en què anem ens va posar molts reptes molt importants per davant, en els que a soles no anem a poder eixir. Vull dir, no donarà. Els diners no van a ser la clau de la solució de les coses. Sí, però que sí, perquè inclús per comprar un pis o per compartir alquilar un pis avui en dia has de compartir. Sí. I has de compartir, i és el que dius tu, pues el sueldo d'una que treballa en un supermercat té tant de valor com el que és una notària que ha estat 5 anys, a lo millor pot ser que és la disparitat, però bueno, tots són treballs i tots són diners de lavar. No només això, sinó també, o sigui, jo crec que no comenta, sobretot per la vessant, no, de la crisi climàtica. De la crisi, sí. Que també arribarà un punt en què els recursos seran limitats i jo almenys, o sigui, bueno, pues,
Hi ha moltes teories sobre això, però pots decidir creure en la selecció natural de Darwin i pensar que guanya el més fort, o pots decidir creure les teories evolutives que sostenen que cooperant pots sobreviure millor, no? Mm. O sigui, que realment jo penso que també com a humanes, si volem aspirar a competir entre nosaltres per a tindre el millor, doncs no sé, almenys a mi que no compten, perquè jo no soc... O sigui, jo penso que igual nosaltres, la manera que tenim de pensar és que nosaltres mai serem felices sabent que la nostra felicitat és a costa de la felicitat d'un altre, no? O sigui, i això crec que és molt important perquè arriba un punt en què, o sigui, crec que és el discurs, a més que ara està super, super present en tot, en els mitjans de comunicació, en les xarxes socials, en les aplicacions i tot, és tu lo teu, tu lo millor, tu premium, saps? Tu premium perquè així tu tindràs lo millor, però que jo no vull tindre lo millor si els demés no ho poden tindre, perquè no, per a mi no, no li dona valor a la vida, entenc que igual per a tots en sí, però, no. Però realment crec que això a la llarga té a punts en els que, bueno, potser te trobes més a soles, que no sé, jo penso molt que en aquesta situació hi haurà molta gent, o sigui, en el tema del confinament i de la Covid i això, molta gent que ha estat competint i xafant-se més per arribar a tindre el que volia s'haurà d'anar a compte que està soles. I que a soles no se sosté la vida. Aleshores, jo preferís tindre gent al voltant i cuidar-la i estimar-la i fer-me responsable que passar de tot això per tindre tot el que jo vulgui. Sí, la veritat, tenim una càrrega d'humanitat immensa, eh? Sí, perquè fer això és una càrrega, a banda de convençudes de que esteu el que ho feu, una càrrega d'humanitat, no? Pensar en tothom, no tothom pensa en clau general, en clau de tots, tots pensem de manera molt egoista, no? I això és un projecte, la veritat, una manera de plantejar-se-ho. Sí, o de la corresponsabilitat de les tasques reproductives, això pues, fa que pensar i que te tinguis que replantejar moltes coses. Les cases és que són un camp de... Bueno, no mola dir-ho en aquesta metàfora, no? O sea, un espai d'acció política, realment. Anava a dir un camp de batalla, no? Però les cases són un espai d'acció política perquè el personal és molt polític. O sea, això és el que diu el feminisme, no? El personal és polític, aleshores... El més personal que n'hi ha és la casa. I des de la casa se reprodueixen moltes coses que podem canviar, que podem transformar per aprendre i per a ser millors, també. Sí, la veritat és que sí. La veritat és que sí. Però, bueno, ja vos dic, jo crec que falta molta conscienciació, per desgràcia, sí. I que, però, bueno, jo però... noto... Que conseguim. Però estem nosaltres totes. Sí, sí, clar. El vostre exemple es fa reflexionar i fa que te replanteges moltes coses. Sí. I tot sumen. Tot sumen. Nosaltres també tenim una edat que nosaltres no tenim, perquè a mi, perquè ja me pilla a lo millor 20 anys més que vosaltres, però bueno, en què diem estar tan gemma com jo, també lluitant, ben que dir per els nostres valors i perquè també les donéssim molt valor ara i estiguem aquí on estem. D'una altra manera també hem lluitat. I seguim lluitant també per a que les coses vagin evolucionant per a millor per a totes. Doncs sí. I per a tots també. Claro. En el respecte de les diferents maneres de pensar, de entendre. Crec que la diversitat és la que ens enriqueix, no? I que després que se puga oferir tot aquest ventall i que cada un després pues, tria allò que realment, després d'haver-lo reflexionat i després d'haver vist pues, que és el que ens sentim més a gust, evidentment. Claro, perquè és que el sentit de la família avui en dia ja no és el pare i la mare, també ha canviat molt, la gent també, jo crec que són conscients d'això, que allà ja són coses que ja crec que hem de tindre tots superats, no? Que ja la família ja no és la tradicional i qui no ho tingui, pues, espavil, no? Que ja és... I entonces tot això són coses que han anat evolucionant i que han canviat, i que s'estan assentant. I que la gent ho hem de respectar tant com qualsevol altra cosa. Sí, doncs jo crec que en el llibre se poden trobar al final moltes experiències per qüestionar-se moltes d'aquestes coses des de visions molt diferents, però jo crec que és una oportunitat bona per a plantejar-se. Pues sí, si voleu, ho deixem així. Molt bé. Bueno, mos llegirem el llibre i moltíssimes gràcies, Mariana.